Hola, bones! Ets al podcast de català d'idiomes amb en Pablo. A l'episodi d'avui parlem de tafanejar i xafardejar. Aquests dos verbs són sinònims, tenen el mateix significat. Quan parlem de la vida d'una altra persona, tafanegem o xafardegem. Per exemple, jo tinc una amiga que es diu Laura i la Laura té un nou xicot. Doncs si jo parlo del nou xicot de la Laura amb els meus amics, doncs nosaltres estem tafanejant o xafardejant. I aquesta notícia o aquesta conversació que tenim és una tafaneria o un xafardeig. I bé, això de tafanejar, la veritat és que és molt antic i universal. Diuen que totes les persones del món en algun moment tafanegem i parlem de la vida d'altres persones. En el cas d'Espanya, la gent creu que el 87% de la societat espanyola és tafanera, però només el 20% de la població creu que ella mateixa és tafanera. Per cert, l'adjectiu és tafaner, tafanera o xafarder, xafardera. És a dir que tothom, en més quantitat o menys quantitat, tafanegem, però només el 20% de les persones pensen que són tafaneres. Penso que aquestes estadístiques són bastant correctes. Jo no em considero una persona tafanera, no és una cosa que m'agradi molt, però sí que és veritat que a vegades parlo de la vida d'altres persones, especialment de la família o dels amics. És a dir, que les tafaneries formen part de la nostra vida. Diuen que aproximadament entre el 10 i el 14% de les nostres conversacions diàries es dediquen a xafardejar. Aproximadament uns 50 minuts al dia. D'aquests 50 minuts, el 90% és sobre les notícies o tafaneries de la família, dels amics o dels companys i companyes de feina, i diuen les estadístiques que només un 5% del temps és per parlar malament de les altres persones. O sigui que la majoria de tafaneries són neutres o inofensives. Per cert, aquest adjectiu, inofensiu, inofensiva, significa que no fa mal. Si una cosa no fa mal, és inofensiva. Jo trobo aquesta estadística curiosa, això del 5% del temps, perquè en general, quan pensem en xafardejar, tenim una imatge negativa sobre aquest tema i pensem que la gent sempre parla malament de les altres persones. Però la realitat no és així. La major part del temps parlem de coses inofensives. Sí que és veritat que sempre hi ha un típic tafaner o tafanera que sempre parla malament de les altres persones, però el percentatge realment és molt baix. Per cert, aquests tafaners que sempre parlen malament de la gent, diem que són uns amargats, perquè a la seva vida no estan contents i estan amargats amb la seva vida. Per això diem que estan amargats o amargades. Però digue'm, creus que la majoria de tafaners o tafaneres són homes o dones? Doncs els estudis científics demostren que els dos, tant els homes com les dones, som igual de tafaners. L'estereotip per excel·lència d'una persona tafanera és una dona gran, una iaia, que sempre està parlant malament de la gent. Però la realitat no sempre és així. Tant els homes com les dones som igual de tafaners. I ara una mica de vocabulari. En català tenim una expressió
que utilitzem quan algú parla malament d'una persona. Diem que la posa a parir. Posar a parir algú, doncs, significa això, parlar malament d'aquesta persona. Imaginem que l'Eloi és un mal company a la feina i els seus companys estan enfadats amb ell i sempre que l'Eloi no és a l'oficina el posen a parir. Digue'm, en el teu país, en la teva cultura, és normal tafanejar? Coneixes alguna persona que posa a parir els demés? Segurament sí, no? Perquè això és una cosa universal. I precisament ens podem fer aquesta pregunta. Per què tothom tafaneja? Doncs la psicologia diu que les tafaneries estan connectades amb la curiositat social, la necessitat de comparació i també en l'establiment, en la formació de normes i regles socials. En l'exemple que hem posat de l'Eloi, doncs quan els seus companys el posen a parir, entre ells estan dient quines conductes socials són acceptades i quines no. I així aquest petit grup sap com ha d'actuar dins del grup, dins de la societat. Si l'Eloi sempre està enfadat, insulta els seus companys i no té una bona actitud, doncs els seus companys parlaran malament d'ell i d'aquesta manera crearan aquestes normes socials i sabran què està bé i què no està bé. A més, la psicologia també diu que xafardejar ens pot ajudar a aprendre dels errors que fan les altres persones. I això, òbviament, és veritat. Jo mateix moltes vegades he sentit als meus pares o a la meva família parlar dels problemes que tenen altres persones, doncs a la feina o en les seves relacions personals, i jo he après dels seus errors. Així que realment tafanejar doncs, no és tan dolent com sembla. A moltes persones ens sembla que tafanejar és dolent, tenim una imatge negativa. Però la veritat és que si ho fem d'una manera correcta i respectuosa, no té per què ser una activitat negativa. Tot depèn de amb quina intenció ho fem. O sigui que si tu creus que ets una persona tafanera, ara tens una bona excusa per continuar sent tafaner. Però bé, bromes a part, tu tafaneges cada dia? Quanta estona dediques a parlar de la vida d'altres persones? En el teu país, en la teva cultura, és normal xafardejar? I bé, això és tot per l'episodi d'avui. Com sempre, moltes gràcies per estar aquí i ens escoltem al següent. A reveure!